Merda! Va. No. No! No! Molt bé. Hòstia, de què hem anat? Estic cagant, però molt cagada. Com destrueixo aquest cotxe, el comboi? Me n'estic anant del mapa. Me portarà amb una trampa i ja veuràs tu quina gràcia que em farà. Que no hi ha ningú conduint aquest cotxe. Molt bé. I ara què hem de fer amb aquests? Amb això què? Ho hem d'agafar o què? Ei, mira. Puguem anar aquí. A veure què hi ha. Hi ha algú aquí? Sí. Mira, aquí tenim benzina. La podrem guardar. Ei, val. No, però sí que podrem repostar. Hòstia, però... potser he de destruir aquesta... l'havia de destruir o no? A veure, anirem... agafa el cotxe i destruirem aquest cotxe, perquè potser em sembla que l'hauríem de destruir, que era el del comboi. Ara sí. Perfecte. Sé que l'havíem destruït, sí. Perfecte. I aquí ens ha deixat moltes peces. Gràcies, noi. Per decorar el cotxe, també. Ai, que maco. Molt bé. I aquí, què? Ens faltava alguna cosa? Sí, aquí. Aquí tenim cosetes, o què? Sí, aquí podem pujar. Val, 100% ja. Ah, mira aquí la tasseta. Bones vistes, aquí, xiquet. Molt bé.
la tasseta de cafè, cafè o de cucs, perquè aquesta gent no, no prenen cafè ni res d'això, mengen cucs de cadàvers. A veure... la tinc aquí al davant. Val. Anem aquí. Què, les amenaces ho hem fet o no? Aquí tenim un pou de petroli. Hauríem de petar aquest pou de petroli, potser. Doncs sí, ens fa falta aquest pou de petroli. Anirem cap allà. Vinga. Petrem aquest pou de petroli i després, si per cas, anirem... Epa, aquí hi ha peces. Sí. Tres peces de merda, joder. I després anirem a buscar els camps de sal, de sofre i tot això. Ho hem de marcar. Ei, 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 això d'aquí dalt què és? Aquí hi ha aigua, però ja en tenim, no? Clar, només hi ha aigua o què? Va, vine. Vinga, cop de cap. Oh, cabró. M'havia distret. Ah, quin mal. Au, tu parla, mamons. Aquí hi ha aigua i ja està. I ja està. Doncs sí, només hi ha aigua. Val. És bo saber-ho, que aquí tenim aigua. I havíem d'anar cap allà dalt, val. Crec que tenim alguna bala de franctirador. L'havíem aconseguit, si no m'equivoco. Perquè suposo que allà deu haver-hi francs tiradors. I si no tenim bales, no podrem fotre el campament a l'aire. I necessitem que aquest bitxo tingui més potència, perquè no... Que cabró. Em venia de cara, el mamon. Ja tal. No! Posa't. Molt bé. Molt bé. Molt bé, Alfons. Molt bé. Mira que la porta és ampla, eh? Hòstia puta. Ets bo. Ets boníssim, Alfons. Vine, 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 noi, vine. Molt bé, això m'agrada. Val,
posarem benzina aquí. Ei, ei, aquí està ple de xatarra, pot ser? Oh! I això què, hem d'agafar el cotxe o què? Hòstia, doncs sí, després l'agafem, eh? Val, el que farem és agafar la llauna i reposarem. Repostar... Ja. Perfecte. Llença-la. No sé per què l'he encès, però bé. Agafarem l'altra llauna. La guardarem. I agafarem una altra llauna i repostarem l'altre cotxe perquè l'haurem d'agafar. Perquè està ple de peces, això. Ah, no, no ens deixa repostar. Val. Doncs au, fora. Hi ha algú? Sí, que hi ha algú. Sí, sí, sí. Vinga, agafa l'arma. No cal, no cal, ja està, xato. Va, fota-li, agafa. Molt bé. Aquest borinot també té cosetes. Perfecte. I aquí hi ha peces. 1 de 7. Val. Un emblema. Perfecte. Va, agafem aquesta arma. Ei, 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 moment, que aquí ens deixàvem les bales, hòstia. Va, alguna escopeta. Aquí tenim aigua, però no ens fa falta. Ei, aquí tenim moltes peces. Perfecte. Hola, hi ha algú per casa? No em llencis pedres, cagat! Vinga, menja-te-la. Hi ha un munt de penya, eh? S'han reforçat, eh? Machato. S'han reforçat per culpa d'aquest cabró. Au, explota. M'encanta. Es queda aquí. És que em fa pena i tot. Es queda aquí quietet. I sempre que li dispares explota tot, pobre. Em sap un greu. Ei. Val, fa servir. Necessita... un bidó de... un dipòsit de benzina que no he vist en cap lloc. Ei, si aquí teníem... ah, mira tal. Aquí teníem els explosius d'aquests. Val. De conya. Hi ha algú per aquí? Ei, què? No ens deixes passar? Ah, val. Hi ha algú? Sí, aquí hi ha algú, sí. Hola! Tio, que no em veus? No m'has vist, borinot. Vinga, doncs, adéu. Val, aquí no hi ha res.
Bum! De conya. De conya. Ara hem fet mal a l'escrotus aquest. Ens falta agafar coses, però aquí, eh? Molta cosa ens fa falta. Molta cosa que no hem trobat encara. Mira, aquí tenim peces. Això és aigua. No crec que hi hagi res més per aquí. Perquè aquí no hi haurà cap lloc secret ni res, no? Aquí. Vale, veig un escut d'aquests, un emblema. No ho volia fer això, eh? Però quina mania aquesta gent de deixar la gent al sofà, podrida! Ja em diràs tu, i sempre amb una pota. A veure, què? Estaves vigilant i et vas morir, o què? De l'avorriment. Val, perfecte. Per sortir era per aquí. El sabor del mes. Doncs vinga, hem pujat de nivell. Només per menjar allà unes fastigoses. Au, aquí hem peces. Un emblema. Perfecte. I això... on ens porta? No! Ja l'he liat. Hòstia puta, ja l'he liat. Tampoc ho volia fer-ho. I l'he liat parda. Ai, Déu meu senyor. Déu meu senyor. Que n'arribo de ser de petós. Val, per xocs frontals és millor fer servir el turbo, acabo de llegir. Phantom V6, listen to it. Aquests ja són els meus, no? Sí. Aquests ja són els meus. Ja s'han quedat amb el... Pieces de potro... Hòstia, és que m'interessa trobar les peces aquestes. M'interessa trobar tot el que hi ha aquí. Això sí ho podem trobar. Suposo que hem d'anar per allà dalt. Bé, primer mirarem aquí. Aquí hi ha benzina. I aquí hi ha peces, veus? Molt bé. I ara pujarem per aquí. Intentem-nos no matar-nos. Això és una grua. Va, puja, va. Max, puja, xato.
No, puja, va, deixa l'arma, és igual. Pesat, pesadilla, que ets un pesadilla. Val, aquí... Hòstia, la gent que dormia aquí o què? Bon lloc per dormir. Val, ara intent... Ah, tirolina, no l'havia vist. Hòstia, val. Perfecte, mira, és aquí. Això és el que volia. Ara ja podem construir un pou de petroli, ja. Ja el podem construir, de puta mare. Mira, aquí hi ha peces. 7 de 7. Ara sí que ho tenim tot. Perfecte. Ara sí. I el que farem és deixar el xambàquet aquí i agafar aquest cotxe perquè està ple de peces. This could work as cover. I intentarem fer el viatge llarg. Ai, ràpid. Vinga. De puta mare! Bé, de moment, a poc, però ho estem aconseguint. Ara ens fa falta els camps aquells de sal, de sofre i tot això per la pòlvora. Val, anem al garatge primer perquè havíem de fer no sé què amb el polivalente dels collons. Mira, aquí. No tiene suficiente chatarra. Hòstia, però quina merda! Sí que no... Com és que no en tinc? Si n'he agafat... Carrosseria. No sé què hem fet. Hem canviat la carrosseria, però és que no la volia canviar jo, la carrosseria. Joder. Cago la puta. No, no, en falten peces. Hòstia, és molt car tot, eh? És caríssim. Equipo de rastreo, 1 de 3. No, era el pou de petroli. Equipo de chatarra, tampoc. Aquest era, el pou de petroli. Perfecte. Vinga, doncs ja tenim un pou de petroli aquí. Au. Molt bé. Ens omplirem de combustible. Només entrar a la fortalesa. I els que ens convé és l'aigua, eh? A veure si trobem l'altra peça d'aigua que ens fa falta. Val. No, no, farem aquest. A veure... Bé, tenim tota la zona gairebé feta, eh? Aquí tenim un franctirador que el podíem anar a petar perfectament i crec que ja estarà, tota la zona feta. Perquè no sé si tenim bales de franctirador, crec que no en teníem. Sí que tenim bales, i tant que tenim bales, apa. Tira, tira. Tira, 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 que sí que tenim bales. No!
Vinga, doncs. Val. Vinga, fota-li, home. Sí, senyor. Val, i ara on hem d'anar? Crec que tota la zona està ja feta. Mira el Grifa, aquest és el bruixot. Anem a veure el Grifa, doncs. Ens fa falten més habilitats. A tu t'estava buscant bruixot dels collons. Un moment. Hi haurà bales al lloc del franctirador? Bueno, ara no sé si hi haurà bales perquè ho hem destruït tot. No, no hi ha res ara aquí. I no parli sol, xambàquet, tio, que em fas por. Dona un iuio quan parla aquest pavo. A veure, on cau això? Uf, allà dalt, ho veig. Hem de baixar, vinga. Collons, el temps ha canviat, eh? A veure què ens dius, noi. Once you had everything. Purpose, love, family and friends. They ripped it all from you. You drifted far from what you were. But you still lie inside. Dormant, waiting to rise again. No. This is what I am. Maybe not. Perhaps you fear him you carry inside. That he'll hurt you with his weakness. Enough. Very well. Let's have a peek what you've hidden within. Come out. Vinga, doncs. 18 punts, Grifa. Vinga! Clar que sí. Doncs vinga, anem per la vida. Anem pel... Mira, un d'aquests. L'aigua, que és important. Les peces... està menys... De moment el combustible n'hi ha molt. Val, sí, aquest. Aquest també un altre. Reserva de munició. Val. No. Tu dos no. Aquí. Donarem un pel menjar també. Perfecte. 18 puntacos. Molt bé. Nivell 3. Nivell 4. Nivell...